Hola, què tal? Benvinguts. Bona tarda. L'alternativa al debat convencional sobre la ciutat Àgora Terrassa ha presentat una trentena de possibles projectes. 18 reunions de les taules de treball corresponents als eixos temàtics han permès tancar propostes sobre el creixement col·lectiu, la governança, la qualitat de vida, la cohesió econòmica, la innovació social o l'estil Terrassa. Ara caldrà buscar persones o entitats promotores per dur a terme les propostes. L'alternativa al debat convencional sobre la ciutat, Àgora Terrassa, presenta uns 30 possibles projectes en una reunió al Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica. 18 reunions a les 6 taules de treball corresponent als eixos temàtics han permès tancar propostes sobre el creixement col·lectiu, la governança, la qualitat de vida, la cohesió econòmica, la innovació social o l'estil Terrassa. Ara caldrà buscar persones o entitats promotores per dur a terme les propostes, amb un diàleg neutral, no partidista i inclusiu, segons el segell Àgora. Passat més d'un any, ens toca el procés Àgora Terrassa sotmetre'ns a aquest examen crític, a fer balanç públic del que ha estat aquest procés, per d'alguna manera extraure'n els aprenentatges que fonamentin de la manera més sòlida possible el següent pas a donar. En aquesta reunió d'Àgora Terrassa també s'ha proposat un document de compromís perquè s'hi subscrigui tot tipus d'entitats i ciutadans a títol individual. 16 compromisos o punts de llum que simbòlicament s'han escrit en un paper i s'han penjat amb una bombeta. L'Ajuntament o Comissió Impulsora s'ha compromès a mantenir viu aquest espai d'intercanvi d'idees. Aquest ha de ser un espai el que sigui fàcil accedir-hi, plantejar-hi propostes, debatre els seus continguts, en definitiva, un espai per sumar. Hem après que només sumant, encara que sigui des de la discrepància, podem fer créixer i fer més forts els projectes col·lectius, i aquest, i només aquest, ha de ser el camí que hem de recórrer junts, persones, institucions, entitats, organitzacions, en definitiva, totes i tots nosaltres. D'aquesta manera, l'Àgora, després de 14 mesos de la seva presentació oficial, s'institucionalitza com un espai de diàleg, neutral i inclusiu, per articular les potencialitats i capacitats de Terrassa, una nova forma de pensar, participar i fer ciutat. Àgora Terrassa, formada per diferents comissions amb representació de tots els estaments ciutadans, va néixer per pensar noves maneres de veure i prioritzar les necessitats de la ciutat, amb nous processos de debat, reflexió i participació. Una nova manera d'acostar-se als problemes, crear aliances, sumar esforços i, en definitiva, enfortir la societat. Canviant de tema, la taula ciutadana d'igualtat i usos del temps s'ha tornat a reunir aquest dilluns per valorar les propostes aportades per les diferents entitats, sindicats i partits polítics que la formen. La taula ciutadana es va constituir el passat mes d'octubre amb l'objectiu d'analitzar la necessitat de gestionar el temps de forma diferent. La missió és detectar quin és el ritme de Terrassa i arribar a un gran consens per introduir modificacions. De la reunió d'aquest dilluns, sota la presidència de la regidora Almudena Almagro, s'ha decidit donar de marge fins al 16 de febrer per continuar rebent propostes. Ara ja se'n tenen una vintena. Un cop recollides totes, es vol aprovar en el ple del mes de març un manifest com a acord de la Junta de Portaveus. La reunió d'aquest dilluns també ha abordat la qüestió dels usos del temps de les dones. La Fira d'Igualtat, que se celebrarà el 21 de març, seguirà el lema El temps i les dones, el mateix del Dia Internacional de les Dones. Sanitat, educació, mobilitat i obligacions tributàries són els principals temes que es tractaran al ple de gener d'aquest dijous. Es debatran 7 propostes de resolució. A l'ordre del dia, ordenança de tinença d'animals de companyia, pla director de cooperació al desenvolupament i pacte per a la diversitat afectiva, sexual i d'identitat de gènere. El primer ple de l'any, que se celebrarà el proper dijous 29 de gener, debatrà 7 propostes de resolució que tracten des de la millora de la sanitat pública i les noves obligacions tributàries fins a canvis en la mobilitat. Les han presentat els portaveus reunits en junta aquest dilluns al matí. Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa i el Partit dels Socialistes presentaran cadascú una proposta de resolució per recolzar els treballadors del Consorci Sanitari de Terrassa, que han iniciat un conjunt de protestes per denunciar la situació de la sanitat pública i les condicions laborals. Els socialistes portaran a ple 2 mocions més. Una per declarar Terrassa com a vila groga, integrada per un centenar llarg d'entitats i institucions. Així es vol donar suport als moviments socials per una educació pública de qualitat.
La tercera proposta presentada pel PSC, juntament amb Iniciativa i Convergència i Unió, vol fer costat a les associacions sense ànim de lucre a les obligacions tributàries de la nova llei d'impost de societats. Insten el govern que la replantegi i a la resta d'administracions que posin en marxa programes d'assessorament. Una altra proposta de resolució de la coalició nacionalista vol que s'aprofiti el talent dels treballadors municipals per resoldre els problemes de la seva tasca quotidiana. I el Partit Popular presentarà dues mocions relacionades amb la mobilitat. D'una banda, proposa autoritzar el pas de vehicles privats per la Rambla de forma provisional i en determinades franges horàries per considerar que les obres a la Ronda de Ponent estan agreujant els problemes de trànsit a la ciutat. D'altra banda, reclama elaborar un llistat amb elements reductors de velocitat i executar les obres necessàries per estandarditzar tots els elements i donar compliment a diverses directrius. Pel que fa a l'ordre del dia, els temes més destacats seran l'ordenança de tinença d'animals de companyia, el Pla Director de Cooperació al Desenvolupament i el Pacte per la Diversitat Afectiva, Sexual i d'Identitat de Gènere a Terrassa. També s'aprovaran modificacions en els estatuts de diferents consorcis per adequar-los a la nova llei de racionalització i sostenibilitat de l'administració local. A més, abans de l'inici de la sessió plenària de dijous, la síndica municipal de Greuges exposarà els resultats de la memòria de 2014. Per cert, de cara al ple d'aquest dijous, Convergència i Unió presentarà una proposta de resolució per crear un nou sistema participatiu per als treballadors municipals, tal com funciona a la Generalitat de Catalunya. Tanmateix, l'equip de govern ha contestat, ha respost que fa anys que disposa d'espais col·laboratius en relació al funcionament de l'administració. L'Ajuntament de Terrassa ja fa anys que disposa d'espais col·laboratius interns per millorar el funcionament de l'administració. Aquesta és la resposta de l'equip de govern a la proposta del grup municipal de Convergència i Unió de crear un nou sistema participatiu per als treballadors municipals, tal com funciona la Generalitat de Catalunya. La coalició nacionalista portarà aquest tema al ple de dijous per al seu debat. Segons el tinent d'alcalde d'Hisenda i Serveis Generals, aquesta és una pràctica habitual que forma part de la dinàmica de treball en grup del personal del consistori per coordinar actuacions i compartir informació i coneixements. En aquest sentit, Alfredo Vega destaca l'eina d'intercanvi de coneixement i informació UTING, un espai col·laboratiu digital en xarxa que funciona des del maig de 2010. També ha fet referència a la formació permanent dels treballadors municipals amb l'objectiu d'adaptar l'administració a les noves necessitats socials i estar oberts al diàleg amb la ciutadania. La patronal de la petita i mitjana empresa, la PIMEC, ha fet avui balanç del que va ser el 2014 aquí a la nostra comarca, un pèl millor que no pas els anteriors, segons els seus responsables. Repassant les xifres d'aturats i expedients de regulació, la PIMEC ho té clar. La reforma laboral no fomenta la contractació. El 2014 ha estat millor que els anteriors, però no hem de baixar la guàrdia. Aquesta idea sintetitza el balanç de l'exercici que ha fet aquest matí la delegació de la comarca de la patronal PIMEC. Les dades aportades diuen que la taxa d'atur al Vallès Occidental se situa en un 15,8%, per sobre de la mitjana catalana, que és d'un 14. Dels 78.000 aturats i aturades de la comarca, el 41% no rep cap prestació. El nombre d'expedients de regulació d'ocupació ha caigut un 30% respecte al 2013 i dels més de 70.000 contractes creats a la comarca, el 86% eren a temps parcial i només un 14% indefinits. Per aquests motius, els representants dels autònoms i petits i mitjans empresaris creuen que el consum no millorarà fins que totes aquestes persones tinguin uns ingressos estables. L'altra conclusió que es pot extreure, diuen, és que la reforma laboral no fomenta la contractació. Fins que no tinguem un fons que atengui el cost de les indemnitzacions, difícilment els empresaris contractaran de manera indefinida. Jo sempre poso un exemple. Si els matrimonis avui dia no es fan per tota la vida, perquè això la gent ja ho hem entès, doncs com vol encara ens casem amb un operari o amb un empleat. Com a dada positiva, entre 2013 i 2014, la creació d'empreses i el nombre d'autònoms ha crescut un 2,4%, situant-se al total en 24.655 i 58.000, respectivament. Perquè el 2015 segueixi la tendència de millora de la creació d'ocupació, PIMEC té algunes idees, com la implementació d'un segell distintiu que identifica
identifiqui tots els productes fabricats a Catalunya i que compleixin uns estàndards de qualitat. El projecte s'anomena Ben Fet i vol visualitzar internacionalment aquests articles. Del proper exercici preocupa el perill de deflació i que es continuï estimulant l'economia perquè flueixi el crèdit i s'incrementin les inversions. Encara en qüestions relacionades amb l'àmbit econòmic, l'empresa Roche renovarà la cadena d'automatització dels laboratoris CatLab. Amb aquesta renovació, CatLab podrà incrementar la capacitat de producció i l'eficiència dels laboratoris amb una gestió de 3.500 pacients diaris. L'empresa Roche Diagnostics renovarà la cadena d'automatització del laboratori CatLab de Viladecavalls amb aparells d'última generació. Amb aquesta renovació, CatLab podrà incrementar la capacitat de producció i l'eficiència dels laboratoris amb una gestió de 3.500 pacients diaris. Les dues empreses van signar fa just un any un acord de col·laboració basat en la confiança i reconeixement mutu per desenvolupar projectes a mitjà i llarg termini que garanteixin l'actualització tecnològica d'un laboratori de referència com CatLab. De fet, però, la relació entre totes dues ve de lluny, ja que Roche va proveir la cadena d'automatització que ara s'actualitza. CatLab és un laboratori de gran volum d'activitat i això comporta que el proveïdor amb el qual establim col·laboracions estratègiques ha de tenir l'última tecnologia i que ens permeti informar els resultats del laboratori d'una manera eficient. El fet de que actualment CatLab sigui el laboratori més acreditat d'Espanya per la ISO 15189 facilita la col·laboració estratègica amb una empresa internacional puntera com Roche Diagnostics. La visió és el pacient, la visió és el que fem, i per això ens cal un lloc on això s'entengui de la mateixa manera, i CatLab és un d'aquests llocs, però que a la vegada tingui la capacitat tecnològica i la visió de gestió per poder-ho fer d'una manera adequada. El laboratori és algo que si no es fa bé pot ser un problema i pot ser un cost. Si es fa bé, és un dels grans centres de benefici que pot tenir un sistema hospitalari. CatLab compta avui amb quatre laboratoris: al Central de Viladecavalls, a la Mutu de Terrassa, a l'Hospital de Terrassa i a l'Hospital Sant Joan de Martorell. L'empresa no descarta que s'incorpori a algun altre centre sanitari a curt o mitjà termini. El president de CIRSA, Manuel Lau, ha declarat aquest dilluns com a testimoni en el cas ITB. Lau ha negat que es reunís amb Artur Mas per parlar de la compra de l'antiga fàbrica Sharp a Sant Cugat del Vallès i ha dit que les gestions d'aquest assumpte les va fer el seu fill. El president de CIRSA, Manuel Lau, ha declarat aquest matí com a testimoni davant la jutge del cas ITB. Lau ha donat una versió contrària a la d'Oriol Pujol i ha negat que mai parlés amb Artur Mas sobre la compra de la planta industrial de Sharp a Sant Cugat del Vallès. El president de Nortia Corporation ha assegurat que no necessita intermediaris per concertar una cita amb el president de la Generalitat, perquè, segons ha dit, té amb ell una relació propera. La jutge que instrueix el cas, Sílvia López Mejía, l'ha citat a declarar perquè, segons una conversa intervinguda el 17 de gener de 2011, l'exdiputat convergent Oriol Pujol va dir-li a l'empresari i amic Sergi Alsina que Mas havia parlat amb Manuel Lao. En aquella època, Alsina era assessor de Sharp per intentar vendre les naus. Pujol va explicar-li a Alsina la conversa entre Mas i Lao, demostrant l'interès que tenien com a govern perquè aquesta operació es materialitzés. Manuel Lao ha explicat que ell no es va encarregar de l'operació de compra de la planta Sharp, sinó el seu fill, i que ell desconeixia quines gestions va fer i amb qui les va fer. Oriol Pujol i Sergi Alsina estan imputats per suborn juntament amb la dona del polític, Anna Vidal, per presumptament camuflar amb factures falses pagaments a l'exdiputat per la seva mediació en diversos afers. Tres dotacions dels bombers de Terrassa han intervingut aquest dilluns en una nau abandonada del carrer Baldric, al barri del segle XX. A un quart de nou del vespre s'ha produït el despreniment de part de la teulada de l'edifici que està ubicat en els números 275, 279 i 281 d'aquesta via, com dèiem, al barri del segle XX. Tot i que no ha provocat cap ferit, la caiguda de part de la coberta de la nau ha afectat també la propietat del número 33 del carrer Navas de Tolosa, de nou sense danys personals. Policia municipal, Mossos d'Esquadra i tres dotacions dels bombers, entre elles amb la intervenció necessària del camió escala, han tallat el carrer fins que tècnics de l'Ajuntament han certificat que no hi havia danys estructurals a l'edifici i que no hi ha perill de nous despreniments. L'inici de la segona volta per als equips de futbol agarencs que militen a la segona catalana no ha estat del tot positiva.
El millor resultat el va obtenir la penya San Pedro, que recupera el segon lloc després de golejar 2-6 al Caldes de Montbui. El conjunt del Bonaire torna a ocupar plaça de promoció d'ascens a 5 punts del líder, el Tona, ja que va aprofitar l'ensopegada del Sant Cristòbal al camp del Cardedeu. Els de Quique Castro no van fer un bon partit i van acabar perdent per 1-0. Els del Vallès Oriental van ser superiors i podien haver aconseguit un marcador molt més contundent davant d'un rival que va oferir un joc molt pobre. L'únic gol del partit va arribar en el minut 18, obra de Carreño, tot i que els parroquials van tenir opcions d'esgarrapar un punt. Néstor, al primer temps, i Toni Corral, en el segon, van estavellar la pilota al travesser. El Sant Cristòbal cau a la sisena posició, però té els mateixos 33 punts que el quart i cinquè classificat, el Sallent i el Gironella. El Sant Lorenzo, per la seva banda, va empatar a 2 amb el tercer, el Castellà, i ocupa la 13a posició. La verdad es que se han dominado todo el partido, sobre todo muy al principio, que la verdad es que han salido más metidos que nosotros y combinaban mejor, tenían más ocasiones. Y bueno, a raíz del gol, nosotros hemos tenido dos minutos que parecía que podíamos empatar con el larguero que ha dado Néstor. Pero bueno, ha sido un espejismo, porque la primera parte también han acabado ellos con ocasiones para haber marcado el segundo. La segunda parte, pues, nos han dominado y han tenido ocasiones para sentenciar el partido. En hoquei sala femení, Atlètic, Agara i Club Deportiu Terrassa encapçalen la classificació al Campionat de Catalunya. Els tres equips agarencs tenen 6 punts després de celebrar-se les dues primeres jornades. El júnior vigent campió del torneig és quart amb 4 punts. La final es juga aquest diumenge a la 1 de la tarda al pavelló de Can Sales. Atlètic, Agara i Club Deportiu Terrassa, tots tres amb 6 punts, encapçalen la classificació al Campionat de Catalunya femení d'hoquei sala, que ha començat aquest passat cap de setmana a Terrassa. Després de disputar-se les dues primeres jornades, on s'han jugat un total de 4 partits, els tres equips agarencs sumen 3 victòries i una derrota. La diferència de gols, doncs, pot ser decisiva per ocupar el primer lloc i tenir així un millor creuament a les semifinals. L'Atlètic primer ha començat el campionat amb derrota, en perdre per 3-2 amb el Club Deportiu Terrassa. Després, les d'Oriol Fèlix han sumat 3 victòries consecutives davant de la Gara per 6-2, contra el Júnior per 5-4 i enfront al Castelldefels per 8-1. Les del Pla del Bonaire, segones, han derrotat la Gara 35 per 2-1, el Futbol Club Barcelona per 9-1 i el Terrassa per 6-5. Finalment, el quadre de les Pedritxes, tercer, a més de vèncer l'Atlètic en el primer partit, ha superat el Barça per 3-2 i la Gara 35 per 4-0. Amb 4 punts i ocupant l'última plaça de semifinals, està el vigent campió del torneig, el Júnior, que suma 2 victòries i 2 derrotes. La Gara 35 també en té 4, però té un balanç negatiu en el gol averaix, un hàndicap, doncs, per entrar en unes semifinals on ja no tenen opció ni Barça amb 2 punts ni Castelldefels amb 0. El proper dissabte jugaran els dos últims partits del campionat. La final serà diumenge a la 1 de la tarda a Can Sales. Una hora abans es disputarà el partit pel tercer i quart lloc. I en hoquei patins, també femení, dinàmica negativa de l'esfèrica a l'hoquei Lliga. L'equip terrassenc veu com s'escapen 3 punts més del pavelló de la Maurina. Aquest cop l'Igualada es va fer amb el triomf amb un solitari gol de penal en el tram final del partit. L'esfèric continua sense trobar la regularitat necessària a l'hoquei Lliga femenina i aquest dissabte ha vist com l'Igualada s'ha emportat els 3 punts del pavelló de la Maurina gràcies a un gol de penal a 9 minuts per al final. El conjunt de Jordi Calafell, amb absències importants en aquest partit, ha fet un dels millors partits de la temporada. Només li ha faltat l'encert necessari de cara a porteria per acabar sumant la tercera victòria de la temporada. Les dues porteres han estat providencials amb les seves aturades i al descans s'arribava amb el marcador inicial. En el segon temps ha continuat l'equilibri i només de penal s'ha pogut obrir la llauna defensiva. Laura Salvador, a 9 minuts per al final, no ho ha desaprofitat per posar l'Igualada per davant. L'esfèric, però, ha tingut l'opció d'empatar també de penal. Alba Romaguera, però, no ha sabut batre Laia Navarrete. Decepció a les files agarenques, no només pel resultat, sinó també per l'actuació arbitral. Per nosaltres un resultat negatiu, no? Penso que hem fet mèrits per mereixer més. Crec que ha sigut un partit molt igualat, potser doncs, un empat veient els mèrits dels dos hagués sigut el més just, però crec que bueno, sobretot s'ha decantat perquè normalment no dic res mai dels àrbits, els entenc, és una situació molt complicada, però crec que realment ha hagut una diferència de criteri molt gran. I, llavors jo crec que al final això ha sigut el que ha decantat el partit.
L'esfèric és vuitè i amb aquesta derrota es complica qualsevol opció de classificar-se per a la Copa de la Reina. Tot passa per aconseguir dues victòries en el doble compromís d'aquesta setmana. Dimecres a la pista del Manlleu, en partit ajornat de la novena jornada, i dissabte a Mataró. Daniel Artero s'imposava a la segona edició de la Cani Cross Terrassa que es disputava aquest passat diumenge. Es tracta d'una modalitat esportiva en què gossos i esportistes formen equip i corren junts. Prop de 100 corredors han participat en aquesta competició a Can Bogunyà. Terrassa ha acollit novament un campionat de la Lliga Catalana de Canicross, una modalitat esportiva en què gossos i esportistes formen equip i corren junts. Prop de 100 corredors han participat en aquesta competició amb un canvi important respecte a l'any passat, i és que s'ha modificat totalment el recorregut. La zona de Cambon-Vilà, on es va produir l'edició anterior, està totalment devastada a causa de les fortes ventades del mes de desembre, i aquest any l'itinerari ha recorregut Cambogunyà. Daniel Artero ha estat el més ràpid en completar els més de 8 quilòmetres, aturat el cronòmetre en 29 minuts i 42 segons. Són recorreguts molt, molt diferents. El de l'any passat va ser un recorregut molt més pla, amb zones molt boscoses, amb molta, bueno, amb molta humitat, i era molt diferent. La distància sí que era la mateixa, però no tenia pràcticament desnivell. Aquí aquest any tenim bastant desnivell, és més dur, bastant més dur, perquè tenim 300 metres de desnivell positiu. La jornada també ha donat protagonisme als que han preferit les dues rodes amb el bikejoring, una altra modalitat que es practica amb gos i bicicleta. El guanyador d'aquesta prova, en què hi ha participat una vintena de persones, ha estat Víctor Carrasco. De cara a l'any que ve, els organitzadors valoraran, un cop analitzat el terreny després de la neteja dels camins de Cambon-Vilà, si es recupera el recorregut original o es repeteix a Cambogunyà. El restaurant Súbit del Gremi Empresarial d'Hostaleria de Terrassa i Comarca participarà a la final de l'etapa de l'any el proper 1 de març a l'Hotel Malià de Sitges. Aquest dilluns s'han celebrat les semifinals a les instal·lacions de l'antiga fàbrica Estrella Damm de Barcelona amb dos representants terrassencs, el Súbit i el Panino. Tots dos locals van ser els guanyadors de les dues rutes d'etapes de la ciutat. A les semifinals d'aquest dilluns han participat 44 establiments de tot Catalunya, dels quals només 12 han passat a la final. El cuiner del Súbit, Oriol Viciana, guanyador del d'etapa en tapa, s'ha classificat amb l'etapa l'origen del niu d'ànec. En canvi, el Panino, guanyador d'Embarca't, no ha tingut tanta sort i no ha passat a la final per 3 centèsimes de punt, amb l'etapa el bacallà del Al Panino, amb coca damunt. Gràcies. Hola, que tu tienes que salir. I amb les tapes, va bé ara aquesta hora per poder doncs, menjar, que aprofiti. Nosaltres acomiadem aquí a l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Poden seguir l'actualitat a Canal Terrassa, també a la ràdio municipal i per internet a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Bona tarda.